L'any 1000, el primer monestir conegut. A l'entorn de l'any 1000, sota l'impuls de l'abat Odó, comença la construcció d'un nou monestir, segons un projecte coherent que integrava totes les construccions a l'entorn d'un claustre i en la que va intervenir l'arquitecte Faganci. Aquesta ordenació, que encara perviu avui, va ser seguida en altres centres monàstics i catedrals entre la segona meitat del segle X i el segle XI, com Sant Pere de Rodes, Sant Pere de Casserres, Sant Pere de la Portella o la Catedral de Girona. Segona meitat del segle XI. L'església, ubicada en el mateix lloc que l'actual, era de 3 naus amb un absis principal i 2 absidioles obertes en el gruix del mur. Un espai cobert a manera d'atri o galilea precedia l'entrada. El claustre també es trobava en el lloc de l'actual i era lleugerament més gran. Estava format per 4 galeries amb arcs sostinguts per pilars i columnes alternes i en el seu pati s'hi conservava en ús l'església paleocristiana. La construcció de la torre del campanar, iniciada a la segona meitat del segle XI, restà inacabada fins al segle XVII. Únicament correspon a l'obra romànica el basament de la torre, caracteritzat a l'exterior pels frisos d'arcuacions que decoren les façanes. El recinte es va envoltar d'un fossat defensiu fortificat, del que només es conserva un petit fragment.